La casa, precisament, era casa que estava en una mena de cabana molt petita, que típiques d'aquell indret, i estava amb la tieta, vull dir, no estàvem treballant, no era el camp, era la casa. I quan van donar la notícia, que allà les ràdios són d'una sola línia, diguéssim, no? I amb un fil connecten moltes. I llavors, qui pot, més o menys tenia un fil d'aquests, i quan ho van dir per ràdio, doncs tothom va sortir al carrer, tots a cridar, a abraçar-se, a plorar, a riure, a tot el que vols. Jo és, encara m'emociono avui, va ser el dia més important de la meva vida allà.